Jo considero un problema, per exemple, i un problema greu, que hi hagi tanta gent de fora del PSC disposada a arreglar el PSC. I tanta gent de fora del PSC que cregui saber quins són els mals del PSC i quines són les solucions a la vida del PSC, encara avui, en alguna columna d'algun diari d'alta difusió barceloní. És perquè triga massa en arribar al Congrés. No. Llavors tothom, no, si és no com és... el futbol, que tothom ho vol arreglar. Si no és aquest el tema, és a dir, si no és en relació a aquest tema, és en relació a tot. Fixa't bé, tu has tret... Som així en aquest país, senyor Nadal. Tu has tret la qüestió. Té menys cost polític pel PP en el conjunt d'Espanya unes posicions suposadament procatalanes de l'Alicia Sánchez Camacho que el suposat catalanisme del PSC. És cert. Que és considerat un catalanisme vergonyant o culpable per part de gairebé tothom, sobretot fora de Catalunya. Quan s'atreveixi. I és un catalanisme suspecte a Catalunya endins, perquè ningú no se'l creu. Ah, doncs escolta, tu... I com ho arregles, bueno, això? Quan t'has arreglat d'alguna manera? Doncs, PSC i del PP, doncs, jo crec. Deixant de plantejar les coses en aquests termes, les coses van per un altre camí. Nosaltres necessitem fer el nostre recorregut, necessitem fer la nostra política, necessitem haver parlat tot aquest mes d'estiu, a mes d'agost, de la PIRMI, necessitem parlar dels caps que es tanquen, necessitem portar la política a un terreny en el que el termòmetre de la catalanitat de la gent no sigui el grau de la seva capacitat de crear tensió en Madrid, sinó que sigui, escolta, tu què has fet pel teu país? Tu què has fet per la llengua? Tu què has fet per no sé què? Estic ple de seguidors meus tuitaires que no tenen ni 30 anys, que em discuteixen a mi la catalanitat i els hi contesto, escolta, abans tu no m'atrapis, jo ja moré mort. No m'atrapis a compromís amb coses que són del nervi de la nació. Però no em vinguis amb històries, tu. Què cony s'han cregut, segons quins, a l'hora de donar patent de catalanitat? Ai, qué gusto oír esto, de verdad. Que no estem en disposició de negar a ningú. Jo he vist el president Montilla agafar el telèfon i fer canviar una cosa que el govern espanyol volia fer perquè el president Montilla, com a president, considerava que era lesiva per Catalunya. Per tant, he vist canviar posició del PSOE en temes concrets de política general que podien perjudicar Catalunya. I això per què, aquesta discreció? Perquè ven bastant malament? No, simplement perquè, per exemple, el president Montilla considera que allò que puguis arreglar amb una mera conversa telefònica no cal que hagis de convertir en un conflicte periodístic públic. No, però, sí que és veritat, sí que és veritat que en aquest debat de fons que està subjacent a tota la història contemporània del PSC, segle XXI, vull dir, no des de l'origen del partit, que és el grup parlamentari propi, la visibilitat, doncs el fet de que determinades coses no siguin visibles ens perjudica públicament pel que fa a la imatge de marca a l'hora de competir electoralment a Catalunya. És veritat. Sí, sí, és